molt benvinguts i molt benvingudes a un altre programa del Picalletres. Ja sabeu, el Picalletres, aquest concurs que s'ha fet famós a tot el territori català, perquè el que volem i pretenem és conrear, preservar la nostra llengua, el català, i ho fem a més amb el futur del nostre país, que són els nostres alumnes de secundària. Avui ens acompanyen, fixeu-vos, per un costat tenim el Col·legi Sant Gabriel, el grup B, això vol dir que ja teníem el grup A en algun altre programa, i estan representats pel Sergi, l'Emma i la Míriam. Un aplaudiment per ell. I a l'altre costat, a l'altra taula, tenim a l'Institut l'Estatut, també el grup B, per tant, també vol dir que és el segon grup que ens acompanya, i representats en aquest cas pel Samuel, la Sílvia i l'Anna. Aplaudiment també. Ja sabeu que el Picalletres és un concurs que va del nivell 1 al nivell 5, de menys dificultat a més dificultat, i entremig encara fem alguna altra prova més divertida, diferent a les que serien el fet de picar les lletres, de fer el lletreig exclusiu de les lletres. Estem a punt de començar, només ens queda una petita coseta, que és repartir les vides. Això els dona la possibilitat a la Míriam, a la Emma i al Sergi de poder fer una errada amb la vostra participació, i el mateix a l'Anna, que arriba l'estic, la Sílvia, us donem estics perquè el Vallès ja sabeu que és un esport a l'hoquei com molt famós i molt conegut. Doncs ara sí, Samuel, també tens el teu estic. Deia, ara sí, estem preparats per anar-hi definitivament cap al nivell 1. Val, doncs el nivell 1, ja sabeu, 10 punts per paraula, màxim 5 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Vinga, Sergi, comencem per aquí. La primera paraula teva del nivell 1 és piano. Piano. P-I-A-N-O. És correcte. Anem cap al Samuel. Samuel, primera paraula per tu, mínim. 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 M-I-N-I-M. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula, que és una I, com la segona, porta un accent. Has descuidat l'accent de la I. No passa res, t'aplaudim, mira. Em quedo l'estic, et quedes aquí, perquè només és un entrebanc en el camí. Emma, la teva paraula del nivell 1 és la següent. Greix. Greix. G-R-E-I-X. Molt bé. Sílvia, llenço paraula. Sí, estàs concentrada, veig que tanques els ulls. Doncs la teva paraula és glob. Glob. G-L-O-P. Molt bé. Míriam, paraula del primer nivell per tu. Mòbil. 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 M, o amb accent obert, B alta, I, L. Molt bé, fantàstic. I ens queda l'Anna, venim amb la paraula que tancarà el primer nivell, que és ovari. Ovari. O-V-A-R-I. Molt bé, Anna. Doncs ja ho veieu, un petit entrebanc del Samuel que ha perdut la seva vida, però per la resta tot fantàstic. Avancem. Cap a on? Cap al nivell 2. Doncs al nivell 2, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Apa, doncs, som-hi. Sergi, la teva primera paraula és indefens. Indefens. I-N-D-E-F-E-N-S. Correcte, molt bé. Vinga per tu, Samuel, compte que no tens vida, Estàs aquí sense el teu comodí. La paraula per tu és ofrena. Ofrena. O-F-R-E-N-A. Correcte, molt bé. Emma, el teu torn amb la paraula mimosa. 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 M-I-M-O-S-A. Molt bé. Sílvia, et llenço la teva paraula, Preparada? Genoll. Genoll. G-E-N-O-L-L. Molt bé. La paraula per la Míriam li cantarem ara mateix i és ciclista. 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 C-I-C-L-I-S-T-A. Molt bé.
M'agrada perquè la Míriam es posa molt sèria, per dir les paraules, les lletres. Va molt sèria ella, concentrada. Magnífic. Anna, et queda la teva paraula d'aquest segon nivell, que serà abonar. Abonar. A-B-O-N-A-R. Molt bé. Molt ferma, molt ferma. Doncs tots molt ferms encara, continuem amb aquest segon nivell i estan tots aquí i avancem i ens n'anem a la prova de l'embarbussament. Doncs ja sabeu que aquesta prova ho fem a través d'aquest targetó, targetó que jo repartiré primer en aquest grup i després l'altre, i que vosaltres el primer que haureu de fer és decidir qui dels tres serà el que llegirà l'embarbussament. Quan ho tingueu clar, doncs vosaltres mateixos, a poc, llegiu i esperem que no us equivoqueu. Us passo el vostre targetó amb el vostre embarbussament, ells van mirant, a vosaltres recordar-vos a casa, aplicació, picalletres, mòbil, tauleta, per jugar amb nosaltres des de casa, des del sofà. Sí, home, sí. Ho podeu fer quan vulgueu, eh? Sí, home, sí. Com ho teniu, això? Ho teniu bé? Esteu discutint? No us baralleu ara, eh? Compte, eh? No, no, no. Val, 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 val. Molt bé. Emma, ets tu? Poc a poc, tranquil·la. Ja? Sí, sí. Mall, mel, mill, molt, mul. És correcte. Aquesta semblava fàcil perquè és curteta, però déu-n'hi-do, eh? Havies d'anar pronunciant fantàsticament bé. Molt bé, 25 punts que posem amb el vostre marcador, i ara ens anem cap a vosaltres, i aquí teniu el mateix que abans, eh? El targetó, us mireu ben bé tot l'embarbussament, entre els tres decidiu qui serà el que llegirà, qui representarà amb la prova de l'embarbussament a l'Institut l'Estatut. Seràs tu, Sílvia? Sí? Doncs vinga, quan vulguis. Fills i filles, filles i fills, fills i files, files i fills. Molt bé, ara sí que podeu aplaudir. Aquests aplaudiments volien condicionar el jurat, i el jurat és impertorbable, i ell ha decidit que la Sílvia ho ha fet molt bé. De fet, nosaltres passem ràpidament de la prova de l'embarbussament, que l'han solucionat fantàsticament, al següent punt, que és per nosaltres el nivell 3. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. I al nivell 3, ja sabeu, eh? 10 punts, màxim 10 lletres, vers amb infinitiu, no hi ha homòfons, d'acord? Doncs som-hi, aquest nivell 3, 10 punts he dit? No, 30 punts per paraula ben lletrejada, eh? 30-30, tot i que aquí el guió me'n posa 10, 30-30, eh? Molt bé, doncs Sergi, primera paraula del nivell número 3, val? Contagiós, contagiós. Contagiós, C-O-N-A. T-A-G-I-O amb accent tancat, S. Molt bé, Sergi. Molt bé. Samuel, compte que no tens vida, eh? Que ets l'únic que no tens vida, però aquí estàs sobrevisquent, val? Jardineria. Jardineria.
jardineria. J-A-R-D-I-N-E-R-I-A. Molt bé, molt bé. Aquesta parada per reflexionar, molt bé. Emma, la teva paraula, tercer nivell, 30 punts que pots acumular en el marcador, igualitari. Igualitari. I, G, U, A, L, I, T, A, R, I. Molt bé, fantàstic. Paraula per la Sílvia i la paraula serà centígrad. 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 C, E, N, T, I, G. Incorrecte, aquesta I porta un accent. Centígrad, eh? Plana acabada amb D. Sí? Molt bé, acabem. Acabem d'animar, eh? Sí. Ens dones la teva vida, no passa res, eh? Continues jugant sense cap mena de problema. Ens anem cap a la Míriam. Doncs vinga. La Míriam, la paraula que et posaré perquè la resolguis i la lletregis serà matrimonis. Matrimonis. M, A, T, R, I, M, O, N, I, S. Molt bé, fantàstic. Anna, estàs preparada? Ja sé que sí, eh? Perquè tu a més pim-pam, eh? vas ben de pressa. Doncs mira, paraula per tu, xarcutera. Xarcutera, X-A-R-C-U-T-E-R-A. Molt bé. Doncs amb la solidesa d'aquests dos equips, ja veieu, eh? Tres per un costat i tres per un altre, nosaltres avancem i ho fem amb una prova que sempre dic el mateix, és la que potser ens agrada més, no ho sé, totes ens agraden. El barbarisme intrus. Doncs el barbarisme intrus, ja sabeu, és aquella prova del polsador, s'incorpora a aquesta tecnologia d'última generació, val? I es tracta de, jo el que diré serà tres paraules, tres, val? I caldrà veure quin de vosaltres és primer més ràpid a l'hora del pulsar i d'identificar on està el barbarisme, val? Que l'encerteu, 25 punts, que no, a l'altre equip té l'opció de rebot, d'acord? Doncs no podeu premer el polsador fins que jo hagi dit la tercera paraula, sencera, d'acord? Sí? Doncs vinga, preparats? Les tres paraules són convalidar, acariciar, agobiar. Agobiar. Dieu agobiar vosaltres, eh? Barbarisme intrus, agobiar. Anem a veure què diu el jurat. Escoltem aviam per què agobiar no és correcte. En català fem servir els verbs carregar, cansar o molestar per expressar un excés d'alguna cosa que causa malestar, i no pas el verb agobiar. Molt bé, doncs fantàstic, 25 punts que teniu emmagatzemats vosaltres ja en el vostre marcador, i atenció perquè encara tenim una altra oportunitat, eh? Estem amb els llums apagats i tornem a llançar tres paraules més. Doncs són aquestes, llagosta, carambola, tombona. Tombona. Ens dieu la opció C, tombona, i aviam... Sabeu com diríeu vosaltres tombona? Com ho diríeu en català? Va, no passa res, el jurat ens traurà de dubtes, ja veuràs. És correcte. Escoltem el jurat, aviam què diu. En català, del tipus de seient plegable que se'n pot regular la inclinació per seure-hi o geure-hi, en diem gandula. I no pas tombona. És una gandula, eh? I no una tombona. Molt bé, doncs escolteu, hem arribat aquí, en aquest punt, ben bé al mig del programa, i ara el que volem és fer un primer recompte. Volem saber quants punts porta el Col·legi Sant Gabriel, grup B, i quants punts porta l'Institut l'Estatut, també grup B. Aviam. El grup B del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar fins ara 230 punts. Déu-n'hi-do, 230 punts. I el grup B de l'Institut l'Estatut n'ha aconseguit sumar 190. 190 punts. La cosa la tenim, Déu-n'hi-do, frec a frec. Encara queden molts punts que podem acumular. De fet, començarem ara mateix. Que com començarem? Amb el nivell 4.
Doncs al nivell 4 ja sabeu que són 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, compte que la cosa es comença a complicar, i com que es comença a complicar sabeu que teniu l'opció de l'ajuda, és a dir, que quan jo us dic la paraula, si teniu algun dubte, em demaneu ajuda i jo faig això, ajudar-vos, d'acord? Sergi, començo per tu, i la teva primera paraula del nivell 4 és autoanàlisi. Ajuda. Doncs mira, és la investigació dels estats de consciència propis i dels actes propis, sovint a través de la psicoanàlisi. Pots repetir la paraula? I la paraula és autoanàlisi. Autoanàlisi. A-U-T-O-A-N-A amb accent L-A-S-I. Incorrecte, la vocal que entre la L i la S és una I, no pas una A. Oh, i ho tenies, ho tenies. Aplaudim-lo, aplaudim-lo. Ho tenies, i al final doncs s'ha escapat pels pèls. No passa res, t'agafo la vida. Sí? No aquesta. Molt bé, no passa res perquè continues jugant. Anem cap al Samuel. Doncs vinga, Samuel, la teva primera paraula, anava a dir pregunta, si m'estic tornant boig, del nivell 4 és configuració. Ajuda. Doncs la configuració és la disposició de les parts d'un cos que li dona certa forma o figura. Configuració. Configuració. C-O-N-F-I-G-U-R-A-C-I-O amb accent tancat. És correcte, Samuel. Vinga, més paraules del nivell 4, en aquest cas per la Emma. La paraula, Emma, que t'envio és aquesta. Desacreditar. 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 D, E, S, A, C, R, E, D, I, T, A, R. Molt bé. Sílvia, estàs preparada? Doncs mira, aquesta és la teva paraula. Diagonalment. Diagonalment. D-I-A-G-O-N-A-L-M-E-N-T. Molt bé. Vinga, Míriam, que vinc amb la teva paraula del quart nivell i és aquesta. Inobservança. Inobservança. Pista. Sí, l'ajuda seria manca de compliment exacte d'allò que prescriu una llei, una regla, un estatut, etc. La paraula seria inobservança. Inobservança. I-N-O-B-S-E-R-V-A-N-C-A. Molt bé. I l'última paraula d'aquest nivell per l'Anna, que sempre tanca nivells, ella, minusvalidesa, que se m'entortiga la llengua. La paraula serà minusvalidesa, minusvalidesa. Ajuda. L'ajuda, molt bé. Mira, és la condició de minusvàlid, que presenta un trastorn físic o mental que li dificulta desenvolupar-se normalment. La paraula, doncs, seria minusvalidesa. M, minusvalidesa, M-I-N-U-S-A. V-A-L-I-D-E-S-A. Molt bé. Vinga, que no pari la festa, que continuem acumulant punts i ho volem fer amb una altra prova. Quina prova? La definició amagada. Doncs vinga, la definició amagada. Ja sabeu que en aquesta prova sí que jo us donaré una paraula. Hi han tres definicions, de les quals només una és la que s'ajusta a la paraula que us acabo de dir. En el cas de que l'encerteu, la vostra paraula, la definició, 25 punts. Que no passa res, bueno, sí que us passa a vosaltres, però tenim l'opció de que l'altre equip pugui acumular-los amb efecte rebot. D'acord? Després vindrem a l'altra banda. La paraula que us toca a vosaltres serà inòpia. Inòpia. I la inòpia és la ignorància, pocs coneixements, també pot ser pobresa o també pot ser sensació de desorientació. La inòpia és ignorància, pocs coneixements, pobresa o la sensació de desorientació.
I ara ells estan decidint, val? Vosaltres també ho podeu parlar a casa, eh? Allò, esteu al sofà, uns a la cadira, i feu el joc entre vosaltres, aneu parlant de quines són les coses que podrien donar en aquesta inòpia, quines són les coses que serien acceptades. Ho teniu clar, eh, veig? Qui respon, l'Emma, el Sergi? Sergi. La C. La C, per vosaltres és, la inòpia, una sensació de desorientació. Sí. Doncs aviam si pel jurat també és igual que per vosaltres. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. No és correcta, efecte rebot. Teniu l'opció d'ignorància, pocs coneixements, seria una, i l'altra és pobresa. Ho acaben de pensar. Com que és un efecte rebot, necessitem una resposta molt ràpida. La A, que per vosaltres és ignorància, pocs coneixements, no? Què diu el nostre jurat? Doncs no, tampoc és correcta aquesta resposta. En aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció B. Inòpia és un sinònim de pobresa. Pobresa, inòpia, tal. Sí? Ho sabíeu o no? No us sonava, no? Ja veig que no. Eh? No passa res. No podem acumular 25 punts, no podem acumular 25 punts, i ara ens n'anem a la vostra paraula. Val? Vosaltres atents també perquè teniu opció de rebot. Sí? La vostra paraula és oratjol. Oratjol. I un oratjol pot ser una colla que duen les persones grans... un collar que duen les persones grans, pot ser un peix de la Mediterrània o també pot ser un ventet suau. Un collar que duen les persones grans, un peix de la Mediterrània o bé un ventet suau. Oratjol, què és l'oratjol? L'Anna diu que sí, eh? L'Anna sembla que ho té molt clar. Samuel s'atura una mica més. La C. La C. Vosaltres dieu que és un ventet suau, no? L'oratjol és un ventet suau? Sí. Doncs sí, sí, efectivament, oratjol, ventet suau, que a més us proporciona 25 puntets en el vostre marcador. No passa res, continuem, perquè encara ens queda la prova definitiva, la que acumula més punts, la més difícil és això, nivell 5. I al nivell 5, doncs, com us deia, 100 punts per paraula ben lletrejada, són molts punts, 100 punts de cop per cadascuna de les paraules, a partir de 13 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, una mica de tot. Ara sí, que hem d'estar preparats, encara tenim 3 i 3 a cada banda, és fantàstic això. Sergi, vinga, preparat, que vinc. La teva primera paraula és inalterabilitat. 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 Incorrecte, aquesta paraula s'escriu només amb una sola N. T'ha sobrat una N, no passa res perquè et donem, mira, aquest fort aplaudiment. I com que no tens vida, et convidem a seure, no passa res, tu miraràs des d'aquí més tranquil, val, i descansant. Anem cap al Samuel i li diem, Samuel, paraula, compte, orella. La teva paraula és picacarrasques. Ajuda. Ajuda, sí. Ocell també anomenat pigot verd. Picacarrasques. Picacarrasques. P-I-C-A... C-A-R-R... A-S-C-A-S. Incorrecte, has dit C-A i aquesta paraula s'escriu amb Q-U-E. Havies passat la zona més complicada, val? I al final quan et faltava la QS, aquí t'has entrebancat una mica, t'has perdut. No passa res, no tens vida, estàs, déu-n'hi-do, tota l'estona sense vida, i aquest aplaudiment que et fan tota la gent del públic. Sí? No, però crec que també s'han dit el punt que l'heu guanyat a mi. Seguim amb aquest nivell 5, que ja veieu que fins i tot el presentador de vegades tampoc li surt la paraula, són paraules complicades. Anem a la teva, Emma. La teva paraula del nivell 5 és... contraemboscada. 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 C-O-N-T-R-A-E-M-B-U-S. Incorrecte. La vocal que hi ha entre la B i la S és una O, igual que bosc, no pas una U. Una contraemboscada, B de bosc, seria una mica l'arrel. Molt bé, no passa res, l'aplaudim. L'Emma està tranquil·la, té la seva vida aquí, que ara sí que l'acaba de perdre, i per tant, atenció a partir d'ara. Doncs vinga, Sílvia, vinga per tu amb la paraula basquetbolista. Basquetbolista. Basquetbolista, B-A-S-Q-U-E-T, B,
O-L-I-S-T-A. Correcte. I ara vaig cap a la paraula del cinquè nivell, que li pertany a la Míriam. Va, que la defensaràs força bé, perquè la paraula és autodestrucció. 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 A-U-T-O-D-E-S-T-R-U-C-C-I, o amb accent. Tancat. Molt bé. Faltava això, eh? Tancat. Doncs amb l'accent tancat has acabat d'encabir perfectament la paraula i de lletrejar-la bé. I ens queda una, i és per l'Anna, i és aquesta. Entusiasmadís. Pista. Pista. Propens a entusiasmar-se, a exaltar-se apassionadament. Entusiasmadís. Entusiasmadís. Sí. E-N-T-U-S-I-A-M-A-D. Incorrecte. Abans de la M hi va una S que t'has menjat. Entusiasmadís. Molt bé, molt bé, molt bé, perquè fixeu-vos que estem ja al final del programa, tenim dos i dos, només s'han assegut un de cadascun dels equips, que ara convidem a que s'apropin a la taula, Samuel, si us plau, perquè és el moment de veure quants punts han aconseguit cadascun dels dos equips que avui ens han acompanyat. Doncs vinga, puntuacions. El grup B del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet ha aconseguit sumar al final del programa 410 punts. 410 punts, molts punts, molts punts. I el grup B de l'Institut l'Estatut de Rubí n'ha aconseguit sumar 435. 435. Dues puntuacions per sobre de 400 punts, que déu-n'hi-do, ara l'única cosa que cal saber és com ho situem això amb el nostre pica rànquings general final. El nostre pica rànquings queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 580 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet amb 615 punts. I en primera posició, el grup A de l'Escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. Déu-n'hi-do, aplaudim-los aquests quatre centres. Doncs sabent ja quin és el nostre pica rànquing, aquestes quatre primeres posicions, i acomiadant a la Míriam, a l'Emma, al Sergi, al Samuel, a la Sílvia, a l'Anna, a tots els que ens heu acompanyat avui de públic, que sou els seus companys a als centres educatius respectius, als professors que també els heu acompanyat, i tots els que esteu a casa, que us ho esteu passant d'allò més bé, i que ja esteu desitjant que passin una setmana, set dies, per tornar a veure el nostre programa, el Pica Lletres. Que vagi bé, ens veiem. Adéu.